Hola a tots i totes. Ara estem aquí amb la Mariona Ferrandiz Rovira, que ella és una doctora en biologia, és professora a la Universitat Autònoma de Barcelona i va fer una tesi doctoral per entendre les causes i conseqüències de la diversitat genètica en poblacions naturals. Em sembla que ara mateix està seguint amb marmotes per tot arreu i part del seu treball és estudiar amb el CREAF doncs, tota aquesta biodiversitat que tenim tots a casa nostra, no? I primer de tot, Mariona, moltes gràcies per estar amb nosaltres. I Hola, gràcies què... a tu. No, merci. Per tu què és la biodiversitat i per què és tan important preservar-la? Doncs la biodiversitat, el primer que ens ve, no? Quan pensem en biodiversitat, podem desgranar, no? La paraula diversitat de vida. I el primer que ens ve a la ment, no? És la diversitat d'espècies. D'espècies en el món n'hi ha moltíssimes, però la biodiversitat no només tracta de la diversitat d'espècies, sinó que també tracta de què seria la diversitat dins de cada espècie, és a dir, el que comentaves abans sobre la genètica, no? És molt important les diferències genètiques que té cada espècie, i és important per això. I després també hi ha la diversitat del que serien els diferents hàbitats. Per exemple, no, en un lloc on anem tu i jo bastant sovint, que és a l'alta muntanya, doncs al Pirineu o als Alps, per exemple, doncs hi ha un conjunt d'espècies diferent al que trobem, doncs, per exemple, en altres espais com, no sé, serien a les platges o els rius, als camps, no? Tot això és la biodiversitat. I després és molt important la biodiversitat perquè bueno, totes les formes de vida són importants, formen un equilibri i és important preservar aquesta biodiversitat. Molt bé, jo crec que està molt clara aquesta idea de que ens necessitem els uns als altres, no? Unes espècies necessiten a les altres per viure. I moltes vegades tenim aquestes imatges d'espais de biodiversitat, d'aquests epicentres, no? Que pot ser a la muntanya, en els boscos, però la biodiversitat existeix només en els espais naturals protegits o està a tot arreu? La biodiversitat està a tot arreu, de fet, a tot arreu del món, o pràcticament, de fet, a tot arreu tenim espècies, no? Des de plantes, animals, bacteris, fongs, des de gairebé no? Els llocs de més altitud i a dins del mar, en grans profunditats, també trobem vida. Per tant, a tot arreu tenim biodiversitat i potser és cert que en els espais naturals protegits pensem que és on hi ha més, però no forçosament és on hi ha més. És on la intentem protegir amb mitjans legals, no? Més que a d'altres llocs, però no vol dir que només estigui allà. I ara hem vist, jo crec que tothom estem veient les notícies, que hi ha el canvi climàtic que està afectant en moltes formes, no? Ja sigui amb les emissions de carboni, amb problemes com hem vist de sequera, d'inundacions, però a part de les emissions de carboni, un dels altres problemes en els que ens estem afrontant lligat però a vegades lligat a les emissions de carboni, a vegades no, és la pèrdua de biodiversitat, no? Que sembla que durant l'últim segle doncs, s'ha perdut més de la meitat de biodiversitat en el planeta. I com ens pot afectar aquesta pèrdua de biodiversitat, ja sigui propera de les espècies que estan al nostre entorn, com més llunyana d'espècies que potser mai veurem en el nostre territori? Doncs la pèrdua de biodiversitat és realment un problema molt greu, no? A part de tot el que suposa el canvi climàtic que ens pot afectar el nostre dia a dia, la pèrdua de biodiversitat, tant propera com llunyana, de les dues maneres ens pot afectar. De fet, la biodiversitat, com dèiem, al final és el conjunt d'unes espècies que es relacionen entre elles, no? Unes que es mengen a les altres, unes que s'ajuden a les altres, i si perdem espècies, si perdem hàbitats, si perdem aquesta diversitat genètica, no? Cada vegada fem aquestes relacions més pobres, i si tenim aquestes relacions més pobres, de vegades el que pot fer
o el que provoca, de fet, és que generem un desequilibri en els ecosistemes, i aquest desequilibri fa doncs, que tota la xarxa de connexions entre individus i entre espècies es pugui trencar i tinguin més dificultats, doncs, per exemple, per seguir sobrevivint, no? Alguns individus, algunes espècies. Després, la pèrdua de biodiversitat, això tan llunyana com propera, per exemple, pot fer un dels problemes que tenim a dia d'avui sobre la taula és la pèrdua de pol·linitzadors, d'espècies que pol·linitzen. Això és degut en gran part, no? Per culpa de, per exemple, insecticides que es posen. I què passa, no? Si perdem pol·linitzadors? Els pol·linitzadors són molt importants per pol·linitzar moltes plantes que després nosaltres, per exemple, aprofitem i ens les mengem. Gran part dels nostres aliments venen donats gràcies als pol·linitzadors. Per tant, si els perdem també gran font d'aliments. No? Això és, per exemple, un exemple, però també de moltes espècies en traiem medicines o simplement doncs, això és realment preocupant que això vagi passant i que cada cop n'estiguem perdent més, no? Com deies, en les últimes dècades hem perdut més de la meitat de les, no? Per exemple, de les poblacions de vertebrats en aquestes últimes dècades, i això és superimportant, no? Intentar evitar més pèrdua. Sí, no, sens dubte. I moltes vegades, doncs, segurament quan pensem en la pèrdua de biodiversitat, doncs pensem en aquests grans mamífers, no? Que potser hi estem més connectats perquè s'assemblen, no? a la nostra forma més humana, no? O a grans animals que hem vist tots amb dibuixos o amb històries, però no és només la pèrdua d'aquests grans mamífers, no? També hi ha moltes espècies que ja siguin des de bactèries o monocel·lulars o espècies de poques cèl·lules que també són importants, no? per al planeta. Moltes vegades posem el focus amb la pèrdua de grans animals que és relacionat per la caça, però a part tots aquests petits animals i petites espècies que habiten també el planeta tenen també una gran importància. Sí, sens dubte. De fet, per exemple, els antibiòtics al final venen d'uns éssers vius amb molt poques cèl·lules, no? I què faríem sense els antibiòtics a dia d'avui? De fet, ja estem preocupats perquè els antibiòtics que tenim o que hem descobert fins ara sembla que ja no funcionen i que potser ens estaria bé trobar noves espècies que ens proporcionin nous antibiòtics i igual no coneixem aquestes espècies que ens les proporcionaran perquè són molt petits i no hem tingut temps d'estudiar-les entre totes les persones que ens dediquem a la ciència i igual no hi serem a temps perquè hauran desaparegut abans que hi arribem, no? Que, per tant, superimportant aquesta idea de no només pensar, per exemple, quan jo era petita que volia conservar els guepards, no? Això que deies tu dels grans animals emblemàtics i això, sinó que després, a poc, vas veient com d'important és també fixar-te en altres tipus d'espècies i això que fins i tot encara a dia d'avui no coneixem. I per què estem perdent aquesta biodiversitat? Quins són els efectes? Quins són els problemes que hi ha avui en dia que facin que anem perdent totes aquestes espècies? Al final és un cúmul de coses, no és un únic tema, però podríem englobar-ho bastant amb el que es diu el canvi global, que el canvi global al final, quan parlem de canvi global, parlem de canvi climàtic, no? Tot el que seria els canvis de temperatures deguts a la nostra activitat humana, que fa dècades, i fins i tot més d'un segle que estem canviant el clima de la Terra, això és una de les grans causes, no? Però també, per exemple, estem incrementant molt la superfície d'espai urbanitzat en el món i això fa que tinguem els hàbitats, els espais més naturals, tinguin cada cop menys espai, no? Anem robant espai natural a les espècies i als ecosistemes.
no només per construir ciutats, però per exemple també per aconseguir nosaltres doncs, materials que ens interessen, no? Aconseguir fusta, talem boscos, aconseguir doncs, certs minerals o productes de la terra, i això doncs, és una causa d'aquest desordre, no? O trencament de l'equilibri dels hàbitats i per tant de les espècies. També tindríem tot el que seria la contaminació, per exemple, i això, doncs, tot això acumulat doncs, va fent que cada vegada ho estem fent més, tot i que es parla molt sovint d'intentar evitar doncs, tot això, malauradament encara no s'està aconseguint revertir doncs, tot el que fa que hi hagi aquesta pèrdua de biodiversitat. I per acabar, hem parlat dels problemes de la importància de la biodiversitat, dels problemes que estem veient avui en dia i com podem fer-ho per preservar aquesta biodiversitat. I em sembla que tens un projecte també que és molt interessant, que es diu Replantegem, que va molt en aquesta direcció. Sí, de fet, realment podem fer moltíssimes coses, és a dir, des de nivells més de l'administració, no? El govern, que hi pot abocar-hi, no? Els governs poden abocar-hi molts recursos. De moment, malauradament, encara no està en aquest nivell i prefereixen doncs, fer inversions en altres temes, però bueno, confiem en que d'aquí un temps es pugui fer. Per tant, des de les administracions hi ha molta feina a fer, des de la recerca també per conèixer moltes coses, però després també hi ha un gran potencial, no? És a dir, totes les persones, siguem més grans, més petites, podem fer coses per intentar preservar aquesta biodiversitat, o sigui, actuant amb el nostre dia a dia, intentant pensar doncs, en aquestes... per què estem perdent biodiversitat i què podem fer nosaltres per intentar evitar-ho, no? Intentar contaminar menys, el que sigui, i sobretot una de les coses que es poden fer això més a nivell individual o es poden promoure més a nivell individual o en petits grups, en escoles, amb el que sigui, és, per exemple, tot el que seria intentar millorar o conservar la biodiversitat que tenim al nostre costat, no? Abans que comentàvem, la biodiversitat està a tot arreu, no només en les àrees protegides, sinó al nostre jardí, al nostre balcó, a tot arreu tenim éssers vius i podem fer coses per intentar millorar-ho, no? Des d'intentar fer canvis a la ciutat, no? Intentar, per exemple, que a les ciutats o als pobles ens treguin places d'aparcament i puguem plantar-hi plantes o el que sigui, a agafar doncs, un lloc a la muntanya i intentar doncs, preservar-ho. Hi ha mil formes possibles per intentar-hi treballar, i al final és qüestió de saber, conèixer què tens al teu costat, no? I potser intentar preguntar com pots intentar millorar, no? Aquesta situació. Un cop l'has coneguda, pensar quines accions concretes pots fer, no? Des de plantar plantes que siguin pròpies de la zona, intentar, doncs, per exemple, posar caixes niu perquè puguin arribar ocells si és que no tenen espai, doncs, per exemple, per criar. Hi ha 1000 opcions i realment és una qüestió de saber, preguntar i intentar posar-hi la vostra. Doncs moltíssimes gràcies, Mariona. Jo crec que ens has ajudat molt i que segur que amb el que hem après en aquesta xerrada doncs, podrem millorar l'entorn i la biodiversitat que tenim a cada regió. Moltes gràcies. Perfecte, doncs de res, espero que us vagi molt bé, que us ho passeu molt bé fent aquest projecte i fins una altra.